Les obres de condicionament de la carretera T 2021 de la Ràpita a Poblenou ja són una realitat. Aquesta setmana han començat uns treballs que s'allargaran durant 2 anys. Amb tot, la diputada delegada d'Infraestructures del Territori de la Diputació de Tarragona, Iris Castell, ha explicat que les restriccions de trànsit es minimitzaran fins que acabi la campanya de l'arròs. No hi haurà un volum de màquines treballant molt gran fins que no s'acabi la campanya de l'arròs. Ens hem reunit en les dues comunitats de regants, tant en la de la Ràpita com la de Poblenou, i hem consensuat en ells els treballs perquè entenem i hem dit sempre que estem en un territori singular i que aquestes obres s'han d'adaptar al territori al qual estem. Per tant, estem treballant en modificar la geometria de les finques, aquelles finques on ha d'hi haver una entrada d'aigua per a poder plantar i cultivar l'arròs. Quan s'hagi de limitar del tot la circulació a la via, se senyalitzaran traçats alternatius per garantir l'accés i la sortida del poble i a les finques a tots els veïns i treballadors. Hi ha traçats alternatius per a que quan hagin de haure talls totals de la via, perquè si era així, s'ha de fer substitució del pont mateix que tenim aquí de l'Encanyissada, s'ha de substituir totalment, per tant hi haurà dies en els quals no es podrà transitar per aquesta via. Ja hi ha itineraris secundaris que estan contemplats al projecte i que es van traslladar a la ciutadania i són els itineraris que nosaltres com a Diputació considerem els més segurs. En paral·lel es treballarà en la reposició del servei d'aigua potable a Poblenou del Delta. I també estem començant en el que és la reposició del servei d'aigua potable de Poblenou, que el venim fent en una tuberia de forma paral·lela a la tuberia ja existent, perquè el que fem és que no volem deixar la gent sense aigua potable, crec que és evident, i per tant el que fem és compatible el treball de reposar la nova canonada que ha d'anar en la canonada ja existent. Aquesta és una obra llargament reivindicada i esperada, que permetrà ampliar la via uns 8 metres, millorar totes les interseccions amb la construcció de 2 rotondes o l'adequació de diversos trams d'itineraris segurs per a vianants i ciclistes, tot amb una inversió de prop de 15 milions d'euros.